només amb vela, i com que aquesta tenia motor, vam haver de treure l'hèlice. El motor no ho vam poder treure, però vam haver de treure l'hèlice per poder-hi anar. I ara ha fet com la barca de Sant Pol, en terra i abandonada, prenent el sol. Sí? Abans hi havia moltes. Aquí a Calafell, moltes. Aquí a Calafell, de la pesca de la sardina, era el més important del Mediterrani. Sí, que era molt important. I ara no queda cap barca. Res. El turisme s'ho ha menjat tot. Hi va haver molt soroll en aquell temps, perquè, esclar, no podien sofrir, com va venir el boom del turisme a Calafell, va haver un any que va agafar molt de poder. Em sembla que era l'any 29. Va agafar molt de poder. Va ser com van muntar el sanatori de Sant Joan de Déu, perquè van dir que les aigües de Calafell tenien alguna cosa medicinal. I el turisme es va abocar a Calafell, i Calafell va ser com va créixer. Però va créixer d'aquella manera, cadascú pel seu compte. Una mica desordenat. No hi va haver un croquis de dir aquests carrers i això no. La platja va créixer, el sálvese quien puede, saps? Com la veig ara, et diré la veritat, em venen ganes de plorar, de tristesa, al veure-la així, com està. Però pensi que està creixent altra vegada. Sí, o després satisfet, però clar, ja ho entenc, sí. Com que havia passat tantes hores dalt d'aquesta barqueta, en aquesta barqueta he anat de Calafell a Palamós, i a Arenys. Aviat està dit, a vela. Però aquesta en principi ja tenia motor, o no? Quan vostè l'ha comprat tenia motor o no? Quan la vaig comprar no tenia motor. No, anava a vela. Anava a vela. I a Palamós, a Arenys, vam fer una concentració de barca de vela. Només hi podien anar barques de vela. De quin any parlem, més o menys? Ui... 50, 60? Sí, abans, per allà, el 60 o abans. Jovenot encara, encara no estava casat. I mira, valents, anem-hi! Què? Ja portem vi? Sí, doncs ja ho tenim tot. Avall va! I vam anar i vam tornar, ja crec que ho vam fer. Senyor Emilis, pensi que aquesta barca estem arreglant-la i estarà bé, pràcticament nova. Voldrà pujar-hi altra vegada? Voldrà sortir a navegar? Esclar, si surt a navegar jo hi aniré. I si és la primera vegada, millor. No, és que per descomptat serà la primera vegada que surti vostè aquí dalt. Si van, faltaria, per favor. I ma filla m'ho diu, el dia que hi vagin, jo hi aniré. Miri, si la filla no li diu, nosaltres ja el trucarem, ja ho arreglarem perquè vostè vingui. Jo sí. I tant. Ja hi ha 3 pescadors, aquest divendres se'n donen una altra barca. I d'aquí 2 setmanes també, vull dir, aquelles barques del port, que quasi totes vindran a parar aquí, no sé si totes, però 3 o 4 vindran a parar aquí. O sigui, aquest any ja tindrem 6 o 7 barques per restaurar. Vingui, tanto que la terra està desigual. Estem intentant treure les aigües de l'edifici, que serà la seu de l'associació, i ja comencem a restaurar barques, com aquesta, per anar restaurant perquè no es perdi. I llavors, els artistes, el Francesc Figuerola, el Ramon i l'Òscar són els que estan aquí de la Carapeu. Ja porten 300 hores i calculen que estaran unes 2.000 hores. Bé, la puntada que el mig es va rovellar i diu que tot el copet de crac, la senti no la rovellar. Veus aquesta és la mostra com quedarà? Sí, la farem a partir de aquesta. Que pugi. Sí, no sé. L'hem pujat en relació amb l'altre, pues vist com.
dispam, diguem-la, Mira, Pep, no pugem més. Anar amb vela, la plua fa de preguntar l'estafut i la mà. Exacte, exacte. Ni els cas. Per això ja he deixat. Era curta, però servia també. Sí, no, però... Però millor con la fe, Casimiro, con la fe. Jo que tenia 14-15 anys, cada dia anava a veure-lo jo, al vespre. Anava allí i passava allí un parell d'hores, hasta la sopa. Va fer una que el coneixia i em venia a buscar. I aquí allò comptar la taula, alguna cosa... Si vols venir també a aguantar taules, pots venir. Si et fa il·lusió... És dir, com la feia, i jo era grandíssima, o era cada dia. I jo quan vaig fer el ja va quedar cada dia. Ara això és... No, això vull dir, està podrit, vull Jo dir. tinc... Amb paciència, diguem, ja ho Jo vol dir. tinc la peça aquesta... Sí, el tu pescava. És un sanciós. Ah, cony. Se desmunta això és un sanciós. Quin no ho sé, un. Que van anar a Vilanova, estan a Vilanova, però passa que... Escolta'm, sí, escolta'm, que van anar a Vilanova, però motors dièsels ja, xarxi de nylon i radars. Vull dir que era fet un llum nou. No, me l'havia portat a vegades. Ho portava, a casa no, a casa no. A casa, com que els tres canvis van venir al mateix temps, els tres canvis. De fusta i de plàstic. Però, jo amb el ferro i el manté.